Just arribar a la ciutat, vam deixar les maletes a l'hotel Evi Styles Budapest Center. No tenia cap luxe, però tot era ampli, accessible i molt ben situat. De veritat, no podia demanar més. De seguida vam sortir a explorar. Primer, el Karo i Kert, uns jardins petits però encantadors. És el jardí públic més antic de Budapest, obert al segle XIX, amb arbres centenaris i una calma deliciosa que et fa oblidar que ets al mig de la ciutat. A pocs minuts vam arribar a l'església universitària. Al principi pensàvem que era una sinagoga, però a dins vam descobrir que era una església catòlica. Per entrar hi havia un petit esglaó. Vaig intentar pujar-lo, però em vaig quedar clavada. Al final, em van donar un cop de mà per empènyer la cadira i cap a dins. És un lloc curiós. Està tan a prop de la Universitat de Budapest que històricament ha estat l'església de professors i estudiants. Després, vam anar fins a la gran sinagoga, preciosa per fora, però estava tancada. I per sopar, vam anar al Mazal Tov, un restaurant que ja havia fitxat abans del viatge i que, a més, quedava molt a prop de l'hotel. Consell important per a futurs viatgers. Porteu florins hongaresos. Si pagueu amb targeta, pot sortir fins a un 30% més car. Tornant a l'hotel, em vaig adonar molt de les mirades de la gent. Feia temps que no em sentia tan observada. I vaig pensar, o bé sóc famosa i no m'he assabentat, o tothom intenta esbrinar com funciona aquesta cadira. I així va acabar el nostre primer dia a Budapest, amb molta il·lusió i ganes de continuar descobrint aquesta ciutat